Ja està en marxa la 28a edició de l'Oktoberfest de Calella, acabarà el dia 20 d'octubre i comptarà amb la participació de 55 bandes procedents d'11 països europeus. Aquest dissabte es va fer la tradicional desfilada de les bandes participants en aquesta primera setmana d'Oktoberfest per diversos calers de Calella i al vespre ja a l'embalat els representants municipals i el pubillatge van participar de la inauguració oficial de la festa, on no hi va faltar el tradicional degullament del barril. Durant la cerimònia inaugural també es va donar la benvinguda a les bandes musicals amb la seva presentació i les autoritats els van lliurar un seguit de plaques commemoratives. La benvinguda a les bandes es repetirà els dos propers dissabtes, que és quan arriben a Calella noves formacions per actuar durant tota la setmana a l'Oktoberfest. Podrem degustar menjar alemany i escoltar les bandes a la carpa de dilluns a dijous des de les 8 del vespre fins a la 1 de la matinada, però els divendres la festa s'allarga fins a les 2 de la matinada. Els caps de setmana, dissabtes, l'Oktoberfest es posa en marxa a les 9 del vespre i fins a les 2 de la matinada, i els diumenges de les 7 del vespre fins a la 1. Les actuacions a la plaça de l'Església seran cada tarda del 4 al 20 d'octubre, excepte els dissabtes de les 4 a les 8 del vespre.